A Catalunya fem, o si més no, projectem cinema des de pocs mesos després de la seva invenció pels germans Lumière el desembre de 1895. Els 50 són anys d'intensa activitat cinematogràfica. Es produeix molt cinema i destaquen les pel·lícules de gènere policíac rodades als carrers de Barcelona, potser el més proper a la realitat de l'entorn que s'aconsegueix fer sense poder anar massa lluny. Sempre hi ha, però, algunes excepcions, i el cinema d'un cineasta com Antonio Isasi Sasmendi és un exemple de bones, d'excel·lents intencions per engrandir una indústria de capa caiguda amb grans produccions que omplien els carrers de Barcelona de coneguts actors internacionals . Es recupera, doncs, la nostra història recent i fins llavors forçosament obviada. Es recuperen també les obres capdals de la nostra literatura i també es recupera la llengua, és clar. Assassineu a un home honrat! Per Catalunya! Fuego! Tu amb la teranyina ja agafes el moment que tot això va baixant, eh? I després es produeix el descrèdit del cine en català. L'important és la identitat cultural de la pel·lícula que fas, no? Hi ha pel·lícules que jo crec que catalanes aquí, que la identitat cultural necessiten de la llengua catalana. Dir que fem cine català és reduir, és un concepte reduccionista. Si l'Almodóvar hagués nascut a Catalunya, no s'hagués menjat el món com se l'ha menjat. Les pel·lícules se tienen que rodar en l'idioma que la pròpia història pide ser rodada, després també tenint en cuenta que hi ha una sèrie de condicionamientos comerciales que al final és qui el manda. Si realment el cinema català és el cinema parlat en català, el cinema català és molt petit. Jo crec que és quasi pràcticament inexistent. No? Penso que el món és molt gran, no? I que quan menys ens col·loquem nosaltres mateixos amb llaunes, amb etiquetes o amb el que sigui, doncs millor. No? Jo el doblatge crec que és el càncer del cinema, ja no en català, vull dir, amb tot. És que perdre la veu pròpia d'un actor és nefast. Però això ja no és un problema tampoc català, és un problema que ve de tota l'època franquista. Mira, quan jo vaig ser director general, vaig constatar que el que més els interessava en aquell moment a Convergència, que era qui manava, volem veure el Marlon Brando parlant en català. O sea, la carga narrativa de una pel·lícula me molesta enormemente. Me molesta enormemente, lo cual no quiere decir que en una película no se cuente una historia. M'agrada i necessito explicar històries. I des de petit he sigut un fan absolut del cinema fantàstic. El gran plaer de la ficció és això, no? Poder fer que els teus personatges es comportin com a tu t'agradaria que la gent es comportés a la vida, no? Tenim una indústria del porno que està molt bé. La indústria independent, la indústria de la producció, el que no ha viscut de la tele directament, hem patit sempre. Patíem abans, patim ara i per lo que veig continuarem patint. Yo defiendo totalmente un cine català hecho desde Catalunya, quizás no en català, però hecho desde Catalunya, que potencie i estructure la indústria que tan necessitada està d'est. Quan vaig venir de Madrid a Barcelona em vaig trobar un sector molt atomitzat, molt fracturat. Moltes associacions de productors, una associació de festivals no es pot veure amb l'altra, aquells ara aquell, ara l'altre, o sigui, tothom com de casa seva i amb molt difícil unió. Entre la gent de cinema de Catalunya no hi ha hagut mai unió. Hem estat sempre barallats, dividits, enfrontats. És que tu no pots dir a la gent que fa cine, perquè ets un fascinador, és un tio que s'està aprofitant de tot. Tu creus de veritat que tens capacitat i responsabilitat suficient per determinar si jo puc fer una pel·lícula o no? Si aquesta gent tenen que reemplaçar els productors per fer els productors. Perquè, clar, arriben molts per raons extracinematogràfiques, a vegades de representació política, i això fa que molts projectes no puguin tirar endavant. Que no hi ha cap cinema nacional que sense una implicació a fons de la televisió pública del seu país tirarà endavant. Els productors i els cineastes, quan van a oferir a les cadenes de televisió els seus productes, es troben que el seu comprador alhora és el seu principal competidor. I el competidor estableix les regles del joc. Una televisió pública no pot parlar d'audiències. Una televisió pública és un servei. Per mi fer un castellà no significa cap traïció i en canvi em dona el benefici d'arribar a molta més gent. Cap català no parlant, deixarà de veure una pel·lícula que li interessi perquè es fa en castellà. Ara, molts castellanoparlants només arribar al cine i veure que la pel·lícula és en català ja no entren. En alguns casos, l'interès del públic
amb el cinema fet aquí és directament proporcional a l'interès del cine que fem aquí per al públic. El públic ens ignora, però no és perquè el públic no ens estimi, és que el públic no ens coneix. La vida que li queda al cinema, no ho sé, però que està endevallada claríssimament en tot el món. La situació nostra és una civilització de l'efímero i no va quedar rastre de nosaltres. Jo vull dirigir llargmetratges, però per sobre d'això el que vull és treballar dintre del món audiovisual. El que no vull és estar, pues, no sé, servint xurrascos a un restaurant. Avui en dia ja hi ha unes acadèmies de cine, hi ha una joventut que apreta fort. Yo recuerdo cuando salimos de la escuela siempre salimos como muy a la contra de lo que se está haciendo, hay como un cierto espíritu de rebeldía, ¿no? Y yo creo que eso, cuando pasan los años, pues te das cuenta de que no es así, que todo el mundo es importante, la gente que estaba antes de que estuvieras tú es la que ha hecho posible que estés tú haciendo cine. Dintre de molt poc, gràcies a internet, podràs veure tot el material que s'ha creat a la història dintre del món audiovisual. Això és una cosa que és una benedicció per nosaltres. Acabes creant un univers imaginari de l'espectador amb aquell idioma i, per tant, ajuda a fer nació. Clar, aquí llavors està amb quina nació ajudes a fer. Us convido al debat i a la reflexió sobre el nostre cinema, donant la paraula a diverses generacions de productors i de directors.